Soc la Roser Giner Anguera, soc del Molar, del Priorat, i soc artesana sabonera. La meva relació amb el món del sabó ve de tan enrere com quan de petita veia la meva padrina Pràxedes posar un calderó al foc i dir «Vaig a fer sabó!». Aquella dona ens ensenyava a fer de tot, perquè deia que com més coses sabéssim, més independents ens faríem com a dones. Avui en dia diríem que era una dona empoderada que volia empoderar a les demés. Quan l'àvia ens va deixar, i quasi com un homenatge, al 2001 vaig investigar com fer sabons fets en fred. Sempre vaig pensar que m'agradaria ser una dona sàvia com ella. A l'any 2003, el meu objectiu va ser trobar una forma de fer sabó líquid per a la rentadora. I a partir de l'any 2007 ja estava tan segura de que el que feia estava ben fet que vaig començar a ensenyar a altres persones a fer sabó, adults i nens, sobretot per a rentar roba, ja que és una bona manera de reciclar l'oli que utilitzem a la cuina. La gent jove del meu voltant pensa que això de fer sabó és molt difícil. Ara, potser per tossuda, saben com es fa el sabó. I jo no podria estar més orgullosa de contribuir a mantenir viu el llegat d'un ofici tan bonic i, per què no, empoderar a la gent del meu territori.